Hola, em dic Isaac Morera i sóc el tallerista d'aquest taller de creació de personatge que hem fet aquí a Sant Vicenç de Montalt. I la cosa ha anat a intentar donar eines a persones d'aquí de Sant Vicenç que tenen una experiència teatral només de sala i donar-los eines de teatre de carrer i que puguin tenir eines per desenvolupar tota una estructura d'una subhasta que han hagut de fer pública aquí a la plaça del poble. L'experiència ha estat molt i molt bona, trobo que ha estat molt interessant el fet que gent que no són professionals del món del teatre i que tenen una experiència limitada dintre del teatre amateur, per dir-ho així, com poden descobrir una mica totes les seves possibilitats, que en tenen moltes, i no per no ser professionals es veuen limitats en aquest sentit ni molt menys, donar-los eines perquè vegin que poden fer-ho.